Amics, amigues, benvinguts a Comprar a Torrent, el vostre programa de comerç, indústria, empreses i treball de la nostra ciutat. Anem a parlar en el programa d'avui de plans per al cap de setmana perquè l'Associació de Torrent Comercial ha preparat tota una festa de benvinguda a l'estiu i, de fet, nosaltres estarem allí el pròxim dissabte per a contar-se-ho tot en directe. Però deixem aquest tema, això seran uns minutets, perquè en el programa d'avui també parlarem de com va anar esta Fira de l'Ocupació que va organitzar Càmera València i la Diputació de València a la nostra ciutat. Va ser fa tan sols uns dies i ara contarem com va anar. Això serà en uns minutets perquè abans de començar anem amb la crònica econòmica. Fins ara! La segona edició de la llançadora d'ocupació de Torrent ha donat els seus primers fruits després de la incorporació al mercat laboral de 6 dels seus participants. Els resultats, així com el treball dels últims mesos, es van presentar en una jornada de treball a la Casa de la Dona, coincidint amb l'equador del projecte, amb una duració de 6 mesos i que va començar el passat mes de març. El passat 18 de juny, ACED va organitzar una xerrada amb part pràctica sobre primers auxilis i reanimació cardiopulmonar, impartida per un especialista en cursos de primers auxilis. Aquesta xerrada va ser una pinzellada del que és un curs acreditatiu de primers auxilis, però en la qual es va explicar el més important, com saber actuar en casos d'emergència dins de la teua empresa o en la teua vida quotidiana. L'Ajuntament de Torrent, a través de l'empresa municipal IDEAT, organitza una jornada formativa a la Casa de la Dona per a aquelles persones que es troben preparant unes oposicions i vulguin resoldre els seus dubtes i aprofundir sobre el seu futur laboral. Doncs ara sí, arrenquem el nostre programa Comprar a Torrent i ho fem ja donant la benvinguda a Txelo Vileta, component de la directiva de Torrent Comercial. Benvinguda. Hola. Txelo, conta'ns, perquè en Torrent Comercial heu organitzat una gran festa per a donar la benvinguda a l'estiu. Conta'ns un poquet, quan va ser, com? És este dissabte dia 29 i m'emprendrem de bon matí i acabarem fins a les 12 de la nit, ahí a tota marxa. Fins que el cos aguante, com se pot dir. Menys, sí. Bueno, comentaré això, aneu a estar des de les 10 del matí i entenc que aneu a tindre aquests stands típics de tots els components de l'associació. Sí, el que ha volgut vindre, perquè, clar, els veia uns i altres no podien, etc. Però sí, n'hi havia uns quants i ahí estem, tenim un poc de tot. Des de roba, n'hi ha persones que van a soltar outlet, n'hi ha persones que porten ja novetats, segons, n'hi ha de tot, n'hi ha de perruqueries, molt bé, molt guai. O sigui, va ser un dia on podem aprofitar a lo millor este període de rebaixes que acaba de començar, va ser un dia per a fer aquest canvi i cosetes d'estiu, ara més que esta setmana estem en aquesta onada de calor, una bona oportunitat també. Sí, divertir-nos també, clar que sí. Divertir-se. I a més, d'altra banda també, els més menús de la casa també van a tindre la seva zona i les seues activitats, conta'ns. Ells vindran a l'hora que les mares i els pares es puguen dur i allí tindran una ludoteca, la gent estarà, per exemple, en nosaltres sempre companyia d'IDEAT i ells porten una ludoteca també pels nanos i els faran de totes les activitats, globus, en fi, cantaran, contacontes, no sé el que faran, però serà xulo, es divertiran. Clar que sí, perquè sempre també és important perquè els més xiquets sempre acompanyen i obliguen, per dir d'alguna manera, a eixir als pares, als iaios, i això també vos va donar ambient. Sí, no? I que també ells són clients, també, els nanos, perquè ells, la roba de xicons també n'hi ha allí prou de tendes d'això, sabatetes, n'hi ha de tot. I d'altra banda també, la Moixeranga La Torrentina també va ser un dels protagonistes del dia. Conta'ns, perquè tenen organitzades diverses actuacions i coses, explica'ns un poquet. Estem contents també perquè ells col·laboren amb nosaltres el primer any, ells celebren la quinta concurs de Moixeranga
I després van entregar també el concurs de dibuix que van fer ells, van entregar els premis mitjançant aquest dia. I més o menys aproximadament quan seran les actuacions i demés? Perquè com aneu a estar tot el dia, a quina hora actuaran per a la gent que vulgui veure les Miserables? Lo de la ludoteca sí que és pel matí a tota hora. Després per la vesprada és quan es comencen les actuacions. Tenim diverses actuacions, entre elles estan els de Luis i Ventura, que és l'Acadèmia de Ball, i allí els faran 2 o 3 exhibicions de tot el que han fet durant l'any i el que prepararan per després per al nou exercici. Això es començarà a partir de les 8, serà de les Mucharangues. I després es començaran els de Luis i Ventura i com allí posa el pòster està una nova modalitat, o no tan nova, però que ara està causant més furor, que és el fitness flamenco, Fit Flam es diu. I això és una combinació de música flamenca en fitness. Després tindrem a la nit, després de les 10 de la nit més o menys, és quan tenim els balls una actuació musical dels Funkers, que són un grup de torrentí que toquen molt bé i els animaran. Molt bé. Per lo demés, Pues la veritat és que la nit, com estàs dient, a més de tancar-se amb música, abans d'això també tocarà recuperar forces de tot el dia. Conta'ns perquè heu preparat una gran barbacoa popular, pense. Sí, s'hem atrevit, hem buscat a una companyia que es dedica a fer barbacoes en plan bèstia i ahir pense que medís 10 metres per 6 o alguna cosa així. O sigui, és una cosa... És una barbacoa grandíssima. Són bocates, els han posat al preu de coste, perquè així la gent que els tinga baratets i que puga... És el bocata i seran 3 peces d'embotit. El blanco, negro i rojo, que diguem. Molt bé, i això la gent com ha de fer? Vull dir, se pot anar comprant ja els tíquets o el mateix dia, potser, si no tenen plan i se volen apuntar, ho poden fer? Conta'ns un poquet. Des de fa dies, nosaltres a l'obrir l'evento vam dir que a les tendes podien vindre a comprar els tíquets i si no, no passa res, perquè allí hi haurà un puesto on estaran a la venda i després hi ha també un altre puesto d'un dels organitzadors de la nostra torrent comercial que té també un lloc d'oci i ell se portarà les begudes que també seran de pots i d'aulles més baratetes, en fi, s'apanyarem, s'ho passarem bé, tindrem cadires i taules i al mateix temps la música, clar. Pues la veritat, Txelo, teniu organitzat un bon esdeveniment per a donar la benvinguda a l'estiu i sobretot també per a agarrar forces de cara al nou curs, perquè com sempre en Torrent Comercial estareu sempre preparant activitats. Sí, no parem. Doncs mira, ara això i després a descansar. I després a preparar ja la forta, que és la del passadera de tots els anys, com sempre sabeu. Una cosa, recordar que els bocadillos se serviran de 9:30 a 10, perquè com es fan en la barbacoa tots alhora, això és important perquè la gent que vinga molt després no els tindrà, potser. Ja no se quedarà sense sopar. Sí. Bueno, pues, Txelo, també molt important aquesta advertència, recordar este proper dissabte, conta'ns a on era per a fer memòria. Sí, estem a la plaça dels Juzgats, d'ací a Torrent, i diuen que va fer molta calor, però a nosaltres ens té igual, ho anem a passar molt bé. Va haver molta aigua i refrescos per a hidratar-se, que és lo important. És que estem un poc així de dir, ostres, han dit que fa calor, però no passa res. No patiu. Ho anem a passar bé. Clar que sí, Txelo, pues moltíssimes gràcies. Nosaltres també estarem allí acompanyant-vos i de ben segur que va ser tot un èxit. Vale. Amics, amigues, nosaltres deixem així esta primera entrevista, fem una xicoteta pausa, però tornem de seguida perquè encara tenim molt més que contar-vos així en Comprar a Torrent. Fins ara. 3x1 en electrodomésticos. Yacer Hogar, electrodomésticosweb.es y mielectro.es. 3 conceptos diferentes para que elijas el que mejor se adapte a ti. Con más de 50 años de experiencia, Yacer Hogar es una tienda histórica de Torrent. Situada en la Plaza Corts Valencianes número 9, la antigua Plaza dels Moralets. Te atenderemos con la amabilidad que mereces y te asesoraremos en la elección de tu electrodoméstico. Yacer Hogar, electrodomésticosweb.es y mielectro.es. I continuem a Comprar a Torrent i com els dèiem a l'inici del programa anem a veure un reportatge que van gravar fa uns dies en la Fira d'Ocupació que va organitzar Càmera València i la Diputació de València ací, a la nostra ciutat. Anem a veure com va anar esta fira centrada en la búsqueda d'ocupació i tornem de seguida.
Para nosotros es un placer poder estar, que la Cámara de Comercio de Valencia esté hoy en Torrente organizando esta Feria de Empleo. Es la tercera Feria de Empleo que hacemos en los últimos 3 años y para nosotros, para la Cámara de Comercio, es importante ayudar a nuestros jóvenes desempleados a que puedan encontrar nuevas oportunidades de trabajo. Contamos con ponentes de excepción. Hemos traído a Javier Sirvent, que es un experto en transformación digital que seguro que va a abrir la mente a muchos de los candidatos que están hoy en la sala acompañándonos, pero también contamos con seminarios y con talleres prácticos que nos van a ayudar, bueno, pues a cómo conseguir y cómo tener la información de los principales canales de búsqueda de trabajo, cómo generarse una marca propia, una identidad propia que nos permita diferenciarnos del resto de candidatos o, bueno, pues conocer cuáles son las diferentes habilidades y capacidades que están requiriendo hoy en día las empresas. Torrent és la segona ciutat més important de la província de València i per tant es mereixia estar en el mapa, com ja ho està, amb recursos propis en la col·laboració público-privada, en l'ajuda a la gent que està buscant treball. Des de la Diputació de València, Cambra de Comerç i el propi Ajuntament de Torrent hem fet este pool de col·laboració per a avui fer unes jornades on 50 empreses estan oferint 660 llocs de treball per a 540 persones inscrites. És una fita perquè supera els llocs de treball al nombre de persones inscrites, no? Esta col·laboració és un exemple de la bona política i de la bona gestió que se fan dels recursos públics. Tota col·laboració que se faça proactiva és una bona forma de fer polítiques, independentment del color de qui puga estar manant en una administració o en una altra, perquè al final el que se valora és que la persona, el ciutadà, la ciutadana de Torrent, el torrentí i de l'àrea que l'envolta es veu beneficiada d'aquestes polítiques de col·laboració. És importantíssim que Torrent aculli una fira de l'empleu, que ho faça en la col·laboració de la Diputació provincial, que ho faça en la col·laboració de Càmera València, però sobretot que la gent avui, en més de 1.000 entrevistes, puga optar a les 650 o 660 vacants d'empleo que n'hi ha, no? Al final és apropar la realitat laboral de les empreses a la necessitat i a la búsqueda d'empleu per part de la gent, no? I Torrent en això sempre va col·laborar, sempre va tindre puestos a la seva disposició i sobretot anem a contribuir a mantenir aquesta estratègia d'empleabilitat, aquesta estratègia de formació i aquesta estratègia d'apropar empresa, realitat empresarial, en realitat de desempleats. Sí, un percentatge molt alt d'empreses de Torrent, de les més de 50 empreses que avui participen, que estan participant en les entrevistes, que estan tutoritzant d'alguna forma els tallers i que estan buscant talento, no? Al final estem parlant d'això, de la búsqueda de talento, no sols d'un currículum en formació reglada, sinó d'aquesta marca personal, d'aquesta habilitat, d'aquestes ferramentes que cada un, cadascuna poden tindre i aportar avui en aquestes entrevistes. Estamos ante un cambio de era, realmente ha llegado una transformación industrial. Se dice que además siempre que hay una transformación viene una crisis, pero fíjate que la palabra crisis escrita en japonés significa lo mismo que oportunidad. Y es verdad que es importante esa labor didáctica, esa labor de formación, es necesario que las administraciones estén apoyando no solo el emprendimiento, no solo la formación, sino que además se estén dando ayuda económica a montar una empresa, a gestionar personas, a hacer equipos. Desde luego, desde parte de la administración es importantísimo ayudar para que estos jóvenes o cualquier empresario sea capaz de entender la nueva realidad, el nuevo futuro, los nuevos modelos de negocio y desde luego promocionar o incentivar el uso de tecnología, porque al fin y al cabo sin tecnología está demostrado que no vamos a ser ni competitivos ni eficientes. I
amics i amigues, fins ací a plegar el Comprar a Torrent d'esta setmana, però ja saben que continuem connectats a través del nostre canal de YouTube, a través de les nostres xarxes socials i, com no, a través de la nostra pàgina web www.teletorrent.es. Siguem feliços. Adeu!